L'Arxiu Nacional de Catalunya et convida a visitar l'exposició Joan Triadú, defensar la llengua, estimar el país. I descobriràs un Triadú activista abocat a Catalunya, a la nostra cultura, llengua i literatura, i a formar les noves generacions. No hi pots faltar. Més informació sobre l'any Triadú en el web cultura.gencat.cat.